A mesura que s'acostaven al cim de la duna, el vessant era cada vegada més empinat. La textura de la sorra també era diferent, més gruixuda i el color més fosc. L'ascensió era dura, però a mesura que pujaven, la temperatura era més suau i la brisa més forta. No ho sentiu? En Paul s'havia aturat. Eren gairebé al caire de la duna, a mig camí de la pujada. El què? Va preguntar la Clara May. Jo no sento res. Escolteu. Tots tres es van quedar molt quiets, però la Tidir va moure el cap. Jo només sento el vent i lluny la remor del mar. És això el que vols dir? Però com pot ser que no ho sentiu? És com un plor. Un plor? Vols dir que sents algú plorar? En Bru, hi hem d'anar, correu, Paul! Però el noi ja corria pendent amunt. La Tidir i la Clara May van mirar-se, desconcertades. Tot al voltant era quietud. Fins i tot els remolins de sorra havien desaparegut. Però en Paul, corrent com l'esperitat, ja havia abastat al caire superior de la duna i es deixava caure a l'altre costat, cridant que el seguissin. En un moment l'havien perdut de vista. Anem! La Tidir va allargar la mà a la Clara May i juntes es van precipitar cap al cim, a l'encalç del noi.